Hola, sóc el Xavi Oriols, visc a una casa que es diu Cal Miquel, de Santa Maria de Merlès, de la comarca del Berguedà. Tenim una explotació ramadera de vaques, ovelles i porcí. Fa 13 anys, quan vam fer el canvi d'orientació, vam centrar la producció de l'ovella doncs, com a una base principal de la casa. Vam passar de 50 ovelles a tindre'n 200, i a més a centrar-ho dins de l'associació d'Ancri, que és l'associació de raça ripollès autòctona, i a comercialitzar-ho ara més relativament més recent. Fa un parell d'anys vam començar a dir doncs, va, comercialitzarem tota la carn, i ara doncs, a productors minoristes. Un escorxador mòbil, per mi la diferència més gran en un escorxador com el que hem anat municipal fins al dia que es va inaugurar l'escorxador, és el transport zero. El transport zero vull dir emportar un animal viu a un lloc, que, o sigui, que té els seus sentiments, té el seu estrès, té això. Per mi és l'avantatge més gran de l'escorxador mòbil. I el benefici que té l'animal és que l'evites de fer una hora de trajecte, per dir-ho d'una manera, perquè alguns fem una hora, però alguns fan dues hores, i això es repercuteix només a l'animal. I no només és l'estona de transport, sinó l'estona que s'està esperant perquè el puguin sacrificar. Un escorxador mòbil és un sistema muntat en un vehicle que es desplaça per les diferents explotacions ramaderes que existeixen, diguem-ne, per la zona en la qual s'està treballant. El escorxador, aquest mòbil, té com quatre fases principalment. Una que és fase preparatòria, que és on es fa l'aturdiment de l'animal. Una fase bruta, que és on es fa, diguem-ne, tot el tema de treure la pell, budells, etc. Una fase neta, que és on es prepara la canal, i una fase, diguem-ne, de refrigeració, que és on es deixa emmagatzemada la canal durant s'està fent servir l'escorxador mòbil en aquella explotació. Crec que l'escorxador és un molt bon recurs, o és imprescindible, per dir-ho d'una manera, per a les ramaderies, que com a mínim matin entre 2 i 6 xais a la setmana, poder comercialitzar-ho a un preu ajustat i raonable. Soc en Xavi Quirante i sóc ramader de la Casa Nova i tenim una explotació de vaques de carn de pastura i de cavalls. Jo no sóc fill de pagès i al principi ve perquè la meva companya, la Mercè, tenia cavalls i ens dedicàvem al món de la competició dels cavalls de raid. I al veure que aquest era un món que no ens agradava massa, com funcionava i tot això, vam decidir que provaríem de posar vaques, que eren els animals que ens agradava, i provar-ho. Fiquem vaques, però no ho fem com tothom, perquè és una manera molt industrial i que depenem de la soja i tot això. No volem dependre de tot això. Busquem la manera que puguem fer carn de pastura. Vam arribar a la conclusió que necessitàvem una raça que sí que es pogués ficar al bosc i que fos rústica i que pogués engreixar-se amb herba i prou. I vam trobar aquesta raça a través d'un veterinari de Saragossa que ell havia provat moltes genètiques i ell va fer la feina grossa, en definitiva. Fins que va arribar a la conclusió que aquesta raça d'asturiana a la muntanya Mangus era la perfecta per fer carn de pastura. Els tancats virtuals funcionen amb els collars que porten les vaques i una aplicació de telèfon. I tu, sobre el telèfon amb els mapes, marques sobre el mapa un tancat virtual. Amb uns punts, vas fent uns punts i marques un tancat virtual. I això funciona amb una SIM de telèfon i un d'això GPS. I quan la vaca s'acosta al tancat que tu li has fet, fa un so progressiu i després, quan passa la línia, els hi fa una petita descàrrega elèctrica. I elles aprenen que quan senten el so aquest progressiu, saben que darrere hi ha una descàrrega elèctrica i, per tant, ja quan ho han après, giren i funciona superbé. Aquest sistema de tancats virtuals és una tecnologia desenvolupada a Noruega i s'ha implementat per primera vegada aquí a Catalunya. Per tant, el que estem fent ara és una acció pilot, és una prova pilot
d'ús d'aquesta tecnologia en un ramat de vaques aquí a Catalunya. Aquesta prova pilot ha de servir per veure si això ho podem replicar en altres llocs. Això és el primer. I segona, volem la resposta dels ramaders i dels pastors que estan fent servir aquests collars, una vegada que passa un temps, per veure aquesta eficàcia d'aquests collars vers la gestió del territori que estan realitzant ells. Això de la prova pilot em sento afortunat, perquè sé que a Noruega, que aquest és un sistema noruec, ho han provat molt i ells ens han assegurat que funciona superbé, sobretot amb cabres i ovelles. A mi la tecnologia aquesta m'aporta moltíssim, sobretot hores de feina, perquè amb això sé, tinc les vaques totalment localitzades. Abans em passava perquè tenim tancats molt grans, llavors, clar, per anar a buscar una vaca que no saps on és, amb 60 hectàrees, a vegades m'hi passava 2 hores o 2 hores i mitja buscant les vaques. Ara directament sé on són, vaig al lloc, les veig, sobretot això d'estalvi de temps. I això et permet més conciliació familiar, et permet que no hi ha tancats físics al voltant, que vol dir que per la fauna salvatge, abans, quan em trencava a un porc senglar, per exemple, a un cabirol, trencava el tancat, havia d'anar a fer tota la volta, a veure on s'havia petat, perquè si no ja no enrampava res, tot això t'ho estalvies. De cara a la gent que ve de turisme de fora, també ja no troba fils al bosc, que és molt més agradable. No poden deixar portes obertes, que era un dels problemes que ens passava. Venia gent a buscar bolets, per exemple, deixava el fil obert i passava una setmana buscant vaques. D'aquesta manera, doncs, tot això ja no passa. El nostre concepte de carn ètica són animals que estan vivint a l'explotació, que fan un manteniment sostenible del nostre sotabosc, després que estan crescuts doncs, fins al seu dia del sacrifici a l'explotació i després que aquests animals no han estat traslladats enlloc i o sigui, la seva penjada de CO2 és zero. I després que el seu estrès al ser sacrificats a casa no en pateixen gens. Clar, per mi la carn ètica és carn criada ecològic i sobretot que tingui un benestar a l'animal al 100%. I llavors nosaltres creiem en això. Si no és així, nosaltres no ho faríem, això. No tindríem vaques, segurament. És una carn de proximitat i, per tant, pot ser de venda directa. Estem tancant el cercle. Diguem-ne que els recursos van a parar a gent que directament està treballant en el territori i que, a més, els tenim a prop. Vull dir, podem parlar de tu a tu, des del consumidor amb el productor. I també una carn ètica la considera que és una carn en la qual el ramat és feliç, entre cometes, no? Hi ha un cert benestar animal que potencia que aquella carn encara millore substancialment. Una carn saborosa, saludable i sostenible. Bueno, els de BCN Smart Rural bàsicament ens han subvencionat a la prova pilot i estem molt contents. Per nosaltres és un avanç i que més gent no pugui fer servir millor, perquè sempre et pots ajudar. Si tu et falta un dia un collar o unes bateries o si hi ha més gent del voltant que ho té, doncs ens en beneficiarem tots. Des del primer moment que es va posar l'escorxador en marxa i que ens n'havíem parlat, bàsicament el ramader l'únic que ha tingut que posar és predisposició, per dir-ho d'una manera, perquè des de Barcelona Smart Rural doncs, ens van ajudar amb tot, ens ho han fet pràcticament tot, a part d'empaperar-se i econòmicament entenc que també han estat dels grans inversors de l'escorxador i en principi ha estat això, pagès, predisposició i feina, doncs, Barcelona Smart Rural. Tot i que vale, són accions que són relativament petites i poden ser puntuals, però la idea és que vagin com una gota d'oli, que això se pugui anar estenent i que vagi ajudant a millorar, diguem-ne, els ramaders i els ramats perquè continuïn i milloren i amplien, diguem-ne, la ramaderia extensiva al territori perquè la necessitem. Ja no sols per un tema que ens alimentem, que serà necessari, perquè necessitarem aliments, sinó també per mantenir el paisatge agroforestal i per un tema de prevenció d'incendis forestals. Més a banda, el que contamina conseqüències és la biodiversitat.